Si ja ho sé, s'acosta el dilluns de Pasqua i no podràs anar a comprar la mona. Soc la senyoreta Meravella i porto tota la vida fent la mona a casa. Així que queda't i t'explico com fer aquesta mona tan mona. I a més és molt fàcil de fer. Si em reconeixes, guarda'm el secret, Seria com veure el Barry Allen que va cap a comissaria i començar a cridar als quatre vents. Què és el flash? Què és el flash? Oi que no ho faries? Doncs... Xxxt. Ja saps què diu la dita. El diable, quan és vell, sap més per experiència que per consell. Gràcies a l'experiència fent mones, he arribat a unes quantes conclusions. Primera, tot i que vegis en un vídeo un cuiner explicant com ho fa, mai no és tan fàcil. És com quan veus un gol del Messi. Sembla fàcil, però no ho és. Reconeixem-ho. Si intentem reproduir el que fa un professional, ens quedarà un xurro. Segona conclusió. La xocolata se't desfà a les mans per la teva pròpia escalfor corporal. Per tant, quan menys la toquis, molt millor. Si tens uns guants de làtex, posa-te'ls. I si no, compra'n uns que en tenen, als supermercats. Tercera conclusió. Pots fer formes amb xocolata, però quan la xocolata es refreda, et quedarà tacada. Agafa un color molt lleig, amb taques blanques i és un desastre. Que sí s'ha de temperar i mira, que no t'ha quedat clar abans, que no eren professionals. Doncs quan menys la manipulis, molt millor. 4. Si has de fondre xocolata, l'única manera de desfer-la és el bany Maria. No m'expliquis històries, que jo faig al microones, que ho he vist en un vídeo, que la posen directament al foc. No. L'única manera és el bany Maria. Com és el bany Maria? Doncs mira, hi poses una olla o una cassola amb aigua. Al damunt una altra olla o cassola o bol a on li col·locaràs la xocolata. Comences a remenar. Quan vegis que ja es va desfent, ja la pots treure del foc, seguir remenant i tens una xocolata desfeta amb molt de carinyo i amor. Última conclusió. Anar amb presses a l'hora de muntar-la i no deixar que s'enganxin bé les peces és un error. Què dius? Que m'ha quedat fatal el Flash? Ja, però és que no parava de bellugar-se. Li dic, Flash, que et faig un dibuix. I ell, vinga, corre. I clar, al final m'ha quedat una porqueria de dibuix. Sap greu, tu. La meva mona és fàcil, no la fa cap professional i no requereix desfer xocolata per fer figures, així que és la mona ideal. I només necessites 4 rajoles de xocolata negra. Sí, també la pots fer en xocolata amb llet o amb blanca, però et serà més difícil treballar-la, se t'esfarà. I xocolata de cobertura, dius? Mira, deixa la xocolata de cobertura per fer pastissos. Tu quan et menges un tros de xocolata amb el cafè o amb el berenar, agafes xocolata de la bona, no? Doncs fes servir aquella. Abans de començar, la mona et recomana que facis una maqueta. Jo l'he feta amb els cartrons dels envasos de la xocolata. Així tenim la mateixa superfície i ens fem una idea de les dimensions de la rajola. Com que jo he utilitzat unes rajoles de l'Hacendado, d'aquestes de 80 molt %, i també vaig fer servir alguna de la Lindt que té més o menys les mateixes dimensions, doncs de punta a punta la meva caseta fa 18,6 centímetres, d'alçada fa 80, aquí he fet un tall a 6,6 centímetres i us he d'explicar alguna cosa més? Sí. Aquesta seria dues rajoles, la del davant i la del darrere, i les altres dues serien la teulada i la façana lateral. Com aquí és 6,6, aquí el tall també ha de ser 6,6. Això és una mica una idea perquè depèn de la mida de la teva rajola, doncs et sortirà unes dimensions o unes altres. Si vols fer una masia com jo, pensa que aquesta part ha de ser bastant baixeta. Sí. Què més? Jo em vaig basar en una foto d'una masia real, així que vaig haver de copiar on tenia les finestres i la porta i tot això. Vaig aprofitar un paper per fer-ho i després el vaig col·locar sobre la xocolata, ja ho veureu després. Però podries aprofitar el cartró que t'hagi sobrat per fer-ho perquè és més fàcil marcar les figures amb el cartró. Per fer la mona vaig agafar la rajola de xocolata que faria de façana principal i la plantilla de la meva maqueta i la vaig marcar. Per tallar la xocolata, agafa un ganivet de serra,
Aquell que tu saps que talla tan bé. I al principi no facis gaire pressió. Amb l'altra mà aguanta la rajola suaument. Amb unes quantes passades veuràs que ja has acabat. L'error que vaig cometre jo és que vaig usar la mateixa plantilla per les dues façanes i després, clar, no m'encaixava bé. Millor que agafis cada plantilla per cada rajola de xocolata, perquè si la maqueta està ben feta, la mona t'ha de quedar perfecta. Aquests triangles de xocolata que ens sobren ens reservem en un bol i seran el nostre adhesiu. A continuació, vaig fer el tall que separa la teulada de la façana lateral. Com veus, formen part de la mateixa rajola. Aprofita el cartró de la maqueta per guiar-te. Ara, a la façana principal, marca-li amb la punta d'un ganivet la formeta de la porta i de les finestres. Com et deia, jo em vaig basar en una foto d'una masia real, així que simplement havia de copiar. Em va fer gràcia marcar la llinda de la porta, que a les cases antigues era tan pronunciada. Això ho vaig aprendre en un vídeo de la Ter. Què dius, que no coneixes la Ter? Ai, malament, El que t'estàs perdent. Mira, et deixo un link a la descripció. En aquest punt toca enganxar tota la base. Vaig fondre els triangles que havia reservat al bany Maria. Després em vaig esperar una estona a que es refredés la xocolata, perquè si està molt líquida costa molt que se solidifiqui. Després, amb una cullera, estens la xocolata com si fos l'adhesiu. Però vés alerta! Fixa't com ho faig jo. Quan enganxis la façana lateral, no l'enganxis darrere de la façana principal, sinó al costat. Si la poses darrere, la masia serà més ampla que la teulada i no et quedarà bé. Aquí entren en joc els gruixos, que és una cosa que no havíem tingut en compte a l'hora de fer la maqueta. Perquè les parets s'aguantin mentre la xocolata es refreda, pots ajudar-te d'uns gots i esperar mitja horeta. Finalment, hem d'enganxar la teulada i ja està. Una cosa que et volia comentar és que quan utilitzes els guants de làtex, és veritat que no desfas la xocolata amb la teva escalfor, però sí que pots passar si et queden bruts de xocolata, una miqueta de xocolata a la rajola i llavors et queden com unes taques blanques que mira, ara mateix es veuran aquí a la teulada. Perquè no et passi això, és millor que quan vegis que tens els dits bruts, com si fossin les teves pròpies mans, passes per l'aixeta, et rentes els guants, te'ls asseques bé i segueixes treballant. Això de la càmera ràpida és boníssim, Sembla una pel·lícula d'aquestes del Méliès, aquella de viatge a la lluna, saps? Mira, si no l'has vista, pots buscar per YouTube. Mira, i al final el que vaig fer és perquè quedés més polidet, posar-hi una miqueta més de xocolata per unir les dues teulades. I ja tenim la mona feta. Què? Era fàcil, oi? Ja t'ho deia. A més fa una olor que crec que moriré esperant una setmana poder-me-la menjar. Si t'ha passat com a mi i amb els guants has anat embrutant una mica la rajola, no et preocupis. Amb un paper i passant-lo suaument pel damunt, totes aquestes parts blanques marxaran. I si t'ha quedat com a mi, que no m'ha quedat una mona perfecta, per exemple, veus que tinc una separació entre la façana i la teulada, doncs tampoc no et preocupis. Escolta, que les masies són cases antigues i antigament les coses es feien a mà. I les coses fetes a mà no són perfectes, són precioses. Així que tens una mona preciosa. Abans d'acabar, vull enviar una especial salutació als meus nous 3 subscriptors. I també fer un petó als comentaristes, la Laura, el Joan i l'Helena, que repeteix. Guapos! Què t'ha semblat? Tens alguna idea per fer la mona? Explica'm als comentaris, però vés en compte, que aquest canal és per tots els públics, vigila el que dius. Si vols saber més idees, a baix, a la caixa de descripció, t'he deixat uns links a uns altres vídeos on hi ha gent que explica com fa la mona o com decorar la mona. Que no saps com obrir la caixa de descripció? És aquell triangle al costat del títol? Ah, que sí que ho saps? Perdona. En fi, doncs recorda, com deien els Lacs en Busto, el que faig a cada instant és la força que em fa meravellós. O no era així? El que faig a cada instant és la força que em fa meravellós. No vull pensar en el que arribarà demà.